L'Escola Roca Prevera és una escola de les famílies. Són elles les titulars del centre a través de l'AFA. I aquest model de governança participativa fa que cada decisió tingui una arrel comunitària i mirada compartida. La nostra escola té la singularitat que és de les famílies i això fa que la sentis més teva i que t'hi vulguis implicar més. Un dels espais on això es fa més evident és l'Assemblea General, el principal òrgan on s'informa, es debaten propostes i es defineixen les línies de futur. És important venir a l'assemblea perquè es prenen decisions importants que afecten el futur dels nostres fills i de l'escola en general. El passat 4 de desembre va tenir lloc l'Assemblea General del curs 2025-26. Durant la sessió, l'equip directiu va presentar els eixos pedagògics que guiaran el curs, com ara la relació amb l'entorn, els projectes, la visió de centre i els resultats acadèmics de totes les 3 etapes educatives a l'escola, que van des de la llar d'infants a quart d'ESO. També es van exposar els aspectes econòmics del centre, amb especial atenció a la gestió del pressupost, així com es va fer el seguiment del pla d'inversions i la previsió d'actuacions durant aquest curs. Finalment, l'AFA va compartir les activitats previstes pel curs, els grups de treball i les iniciatives que han de reforçar el paper de les famílies en la vida de l'escola.